el Codi d'Ètica de Prescom Fundació. Què és un codi? Un codi és un conjunt de normes que serveixen per protegir les persones. Què és l'ètica? És un conjunt de normes que ens diuen com comportar-nos. Per què Prescom té un codi ètic? Perquè millora la qualitat de l'atenció que donen a les persones usuàries i a les seves famílies. Perquè ens ajuden a prendre decisions correctes. Quan ens trobem amb una situació complicada. Perquè el codi ètic ens ajuda a sensibilitzar a la societat sobre la discapacitat intel·lectual. Qui ha escrit el Codi d'Ètica de Prescom? Espai de reflexió ètica.